Bon dia des de Finlàndia. Qui coneix Smolky? Smolky és un joc tradicional finlandès que se juga amb aquestes 12 bitlles. Nosaltres el modificarem i hi jugarem amb xapes. Com veus, no són unes xapes qualsevol. Estan numerades i s'aguanten dretes. El primer repte que tenim és fer les xapes i per això necessitem unes alicates i una miqueta de paciència. Només hem d'aplanar una part de la xapa i després, una vegada acabada i comprovant que s'aguanta dreta, només hem d'escriure el número de l'1 en el 12. Abans de començar, un poc d'informació. Aquests pals de fusta tallats d'una manera singular se diuen bitlles. I voilà, aquestes són les nostres. En el joc original se llança amb un pal que se diu Molky. La meva xapa Molky té una xuleta que vaig agafar d'Iberfran de Jugando con Chapas i és la manera de recordar com se col·loquen les bitlles. Abans de començar a jugar marco un camp d'1 metre quadrat. El Molcari és des d'on es llança el Molky. Una vegada col·locades totes les peces, fem un sorteig per veure quin jugador començarà. Se fan tirades alternes amb l'objectiu d'aconseguir punts fins a arribar a 50. Si se toma la bitlla número 9, són 9 punts, però si se tomen 9 bitlles, també són 9 punts. Dius, si una bitlla queda damunt una altra o damunt el Molky, no puntua. Després de cada tirada s'aixequen totes les peces allà on han caigut girades cap en el Molcari. Veus? Aquesta tirada d'en Carles 2 val 0 punts i si se'n fan 3 de seguides iguals, quedes eliminat. Segona tirada. 4 bitlles més en terra. 13 punts. Va, provaré de tirar 12. Boix! 4 punts. Mentre aixec totes les caigudes, passam un poquet ràpid la partida, faig una tirada sense que l'onador compte i canviant de cançó. Preparats, Carles 1 tirant en el bulto. 5 punts. No ho he comentat abans, però si una bitlla surt del terreny de joc, simplement l'entram, l'aixecam i la deixem a 2 dits de la línia ja on ha sortit. Com ve remuntar, que hi ha 13 punts de diferència. Efectivament, un roscó. En el principi de la partida se fa com a difícil, perquè tot està molt apilotonat, però ja veureu que després el joc s'obre. Definitivament, en Carles 2 no té el seu dia. Redoble de tambors, l'objectiu ferir 11. Quasi he tomat un altre. Així com han quedat col·locades ara, l'11 està molt en fora. Davant només tens l'1, el 3, vinga, a voleo. Però és que avui estic abonat en el 4. Jo crec que ara convé provar sort. L'11 està allà darrere i... Vinga, anem a provar-ho. Havia de passar per mig de la 3 i la 7 i les he tomat totes dues. Ja està bé, 2 punts més. Vinga, que se noti que aquest vídeo està enregistrat dia 11. I torna. 11 no.
I ara, bra, ja era hora. En el principi els llançaments no són problemàtics, perquè clar, hem d'arribar a 50, però el problema és que no mos podem passar. Si mos passam de 50 punts, tornem enrere fins a 25. Per tant, la propera tirada d'en Carles 1, dels 39 punts, és decisiva. Continuant. Le Royaume-Uni, 5 points. Bé, ara sí que sí. Redoble de tambors, darrera tirada, anant cap a l'11. Uau! Sí! És el que té jugar tot sol. Sempre guanyes. Aquí vos veig dues alternatives per llançar des del Molcari. Sempre la mà de tocar en terra, és important. Mos poden servir per llançar les bitlles de darrere. Bueno, i fins aquí és Molki Xapa. Espero que vos hagi agradat i que passeu una bona estona. Vagi bé!